El 18 d'abril, Fira de Reus acull la jornada de Manageware com a evolució o substitut de la Reus LAN Party que realitzava des de l'any 2005 a la ciutat. Alicia Alegret, primera tinent d'alcalde i regidora de l'àrea de promoció econòmica, ens parla d'aquest canvi. Que ha evolucionat la LAN Party, una LAN Party que va ser molt exitosa en les seves edicions, però que s'ha cregut tècnicament que calia fer un pas endavant i reconvertir-lo en una jornada de Manageware. Francesc Guillemat, impulsor de la Reus LAN Party i també d'aquesta jornada, clarifica les circumstàncies del canvi d'activitat. I no és que des de la nostra entitat decidíssim que no es tirés endavant, sinó que les circumstàncies i la decisió pública, en aquest cas l'Ajuntament de Reus, de no recolzar l'esdeveniment en aquestes condicions actuals, ens va obligar a suspendre l'esdeveniment. Per una altra part, ja vam proposar a l'Ajuntament un altre projecte paral·lelament, que era el projecte Manageware, que encaixa molt més amb la situació actual, primer perquè el cost per l'Ajuntament és zero i el retorn és altíssim. Alicia Alegret justifica l'acció d'aquests esdeveniments i altres que realitzaran a Fira de Reus. Executiu de Fira de Reus per fer una revisió profunda d'aquells certàmens i adequar-los a les necessitats actuals del mercat. Però què és la jornada de Manageware? Manageware, primer que res, és un esdeveniment que va néixer l'any 2006 amb un esperit d'introduir les noves tecnologies a les empreses. I això es va gestionar des de l'Associació Empresa i Humanitats, de la qual jo soc membre, de la Junta, i a part, diguéssim, he col·laborat des dels principis. Durant els primers 5 anys es va fer a Termes de Montbrió, amb un aforament aproximadament d'uns 100 participants, i l'últim any el vam fer a la Cambra de Comerç, amb un format totalment diferent i molt més reduït. Vam veure que no era adient i que podíem, primer perquè la tipologia dels ponents era molt important i no se li estava donant la difusió que se'ls tenia que donar a l'esdeveniment. Llavors, l'oportunitat de poder-ho fer a Fira de Reus i amb el recolzament institucional, el que feia era obrir a la ciutat un esdeveniment que fins ara solament estava obert als socis. Els ponents encarregats d'aportar els seus coneixements són Ignacio Martín Lorente, catedràtic en Arquitectura i Tecnologia de Computadores per la Universitat Complutense de Madrid, doctor en Ciències de la Computació. Diego López Ramón, gerent de Desenvolupament de Negoci de Movistar Espanya. Lluís Maria Fargas, director d'Assumptes Tributaris d'Alcoa a Europa i és responsable de tots els assumptes fiscals de l'empresa a Europa, Orient Mitjà i Àfrica. Juan Carlos García Alcázar, director de Desenvolupament de Negoci de l'empresa Vitam. I Guillermo Arastegui, soci fundador d'Encuesta Fàcil, empresa de software d'enquestes online número 1 a Europa i Amèrica Llatina. El número 1 a Espanya de Cloud Computing, el número 1 a Europa a nivell tributari i tindre representants europeus d'empreses amb un esdeveniment com Manageware és el que he dit abans, és una oportunitat única que els empresaris de la ciutat han d'aprofitar i han d'acudir perquè és un avantatge per ells i per la ciutat.